En Manuel és el guanyador del 8è concurs de dibuix Sol Solet organitzat per la Fundació Cerdà Pujades del Guinardó. Té 12 anys i explica que acostuma a pintar fora de l'horari de classes. Emocionado porque pensaba que no iba a ganar, pero he ganado. Y encima el premio. A mí me ha dado una alegría verlo así, demasiada. El seu dibuix ha estat l'escollit entre els dels 370 alumnes de fins a 12 escoles d'educació especial de Catalunya que han participat en el concurs. Hi havia una temàtica fixada, l'esport, que els centres participants han treballat durant el curs i també han incidit en aspectes relacionats amb la pintura per preparar la participació en els premis. El fet de participar amb els altres i també de veure si són capaços de fer un dibuix i de millorar, doncs també és un al·licient. El guanyador i els 3 finalistes s'han endut una tauleta i l'escola del primer classificat 2.000 euros per fer millores al centre. Tot i això, el principal objectiu del concurs no és només ajudar econòmicament les escoles. Donar visualització a aquest objectiu. Som una fundació molt senzilla, que només té els ingressos de gent amiga i, per tant, amb pocs recursos econòmics. Per això demanen més suports, tant en àmbit institucional com de patrocinadors que vulguin participar en la iniciativa. I tenim Humà Pérez, de l'Escola Sants Innocents.